Si us agrada dibuixar, més d'un cop us haurà passat que l'estil de dibuix que feu no us agrada o el que teniu al cap no és allò que s'acaba plasmant al paper o a l'ordinador, si té dibuixament digital. M'hi passa constantment i n'ha fet fart, no vull que em passi més. Llavors, he pensat, m'obro un canal de YouTube, faig un registre de com vaig millorant i així vaig practicant, millorant, ho tinc enregistrat i així vaig crear-me peces, perquè ara vull dedicar això a dibuixar, m'agrada dibuixar. I així de pas tindré més portfoli i agafaré una mica d'estabilitat emocional que a la majoria dels dibuixants ens fa bastanta falta. Així que si el que espereu aquí és un canal estil Dibujar Bien o Jaco de Bueno, no sé si serà exactament el mateix, perquè jo aquí el que vinc a fer són exercicis que trobo per internet i que em semblin interessants i que em puguin aportar alguna cosa. Però si el que voleu és algú que directament us ensenyi, passeu-vos pels seus canals perquè són bons. O sigui, són gent que fa anys que es dedica professionalment a dibuixar, aneu-vos a fer una ullada abans de vindre aquí, o jo què sé, us quedeu aquí i després aneu allà. Foteu el que vulgueu. Aquí bàsicament trobareu algun ja graduat en disseny gràfic que no troba feina perquè estem enmig d'una crisi i que intenta sobreviure com pot. Em podeu dir que alzina, com en diuen la majoria dels meus amics. També com vaig dir, hi ha uns 5 pilars fonamentals o 5 conceptes fonamentals perquè els dibuixos quedin bé, perquè les il·lustracions vagin una mica més enllà, per poder dibuixar bé còmics o qualsevol peça d'il·lustració. Per mi són figura humana, color, volum, perspectiva i composició. Depenent de la persona que li preguntis, potser et diu que color i volum van un. Això és per mi, el que jo crec, que potser et diuen que la figura humana no forma part d'un dels pilars perquè no tens per què dibuixar persona. Però bueno, jo normalment dibuixo persones. Per mi és bàsic saber-ne dibuixar, saber anatomia. Tots aquests conceptes seran els que aniré repassant al llarg de l'any o durant 6 mesos, no sé, el temps que estigui per aquí o jo què sé, ja veurem. I començarem amb figura humana perquè és el que més m'interessa i també el que porta una mica millor i fer-ne menys costa amunt, que diguem, a l'haver de fer un vídeo setmanal aquí per tindre un registre. Pel que fa a la figura humana és el que més bé porto. Fa molt de temps que em dibuixo, és el que porto millor. Tema proporcions és el que van millor, però tots els dibuixos que estareu veient per aquí, suposo, els hi falten, crec que, 3 coses bàsiques i es poden millorar molt. Les cares i posicions de les cares no m'agraden gens com estan. Les mans i els peus, que és la cosa més horrible de dibuixar. En sèrio, si mai he dibuixat mans i peus, o sigui, quan us queden bé, la sensació que teniu és que sou déus. I això és així, algun cop m'ha passat. Però bueno, no sol ser normal. I després també el que vull practicar en aquest vídeo, que és la posició del cos, la postura, el gest que fa el cos, el moviment del cos, que és una cosa que com veureu està tot estàtic. No, això no mola. Així que per intentar millorar el gest que tenen els meus dibuixos, faré un exercici dedicat completament a això, que bàsicament és agafar imatges de referència de posicions, diguem, diverses, variades, i dibuixar-les, intentar no oblidar dels detalls, oblidar-me una mica d'anatomia, que això sempre em costa, i intentar capturar el moviment que fan els cossos. Bàsicament el típic exercici que es fa quan fas classes de dibuix en alguna acadèmia d'art o que sigui, que et porten al pau i has de dibuixar-lo. A l'hora de fer l'exercici sobretot m'he fixat en com es doblava el cos, o sigui, la forma en si de que potser tenia un múscul, és a dir, intentava en el meu cap crear com una forma geomètrica i després plasmar-la directament, cosa que no crec que m'hagi anat bé. Crec que hauria d'haver analitzat, diguem, la figura, plasmar la forma bàsica i després passar, diguem, la forma. És a dir, crear, si això ho podem representar com una esfera, representar una esfera,
i un cilindre i llavors fer la forma. Crec que haguessin quedat millor els dibuixos, però bueno, no sé, crec que han quedat prou bé dintre del que cap i que m'han ajudat bastant. Amb aquest exercici el que et fa millorar més és saber com funciona el cos humà, fins a quin punt pot arribar el cos humà a estirar-se, recargolar-se, contraure's, i això és important perquè se't queda aquí i després quan faci altres dibuixos, vulguis o no, tindré aquesta mica de memòria aquí i m'ajudarà a crear millors posicions, però també m'ajuden a ser més ràpid i tindre millor línia, perquè el que havia de fer aquest exercici l'he fet amb un temporitzador, amb uns 10 minuts, i no sé, m'ha anat bé per això. I després també m'ha anat bé per deixar de dibuixar amb el canell. Normalment dibuixem així. Està malament, no es dibuixa amb el canell, es dibuixa amb el colze, es dibuixa així i es contrau amb els dits. Per què? El principal motiu perquè el canell té poc recorregut. És curt, fas les línies bastant curtes, et queda el dibuix amb el que s'anomenen pèls, que bàsicament són línies curtetes així, i no és maco. En canvi, amb el colze abarques molt més dibuix, tens més recorregut i és molt més estable que no pas el canell. Per buscar bones imatges de referència podeu fer servir realment qualsevol web, podeu fer servir Google Images Pinterest, però jo he fet servir una web que s'anomena Line of Action, que bàsicament és una galeria on pots triar entre diverses seccions i opcions el tipus de cosa que vulguis dibuixar, si vols dibuixar figura humana, si vols que sigui un nu o que no sigui nu, si només vols dibuixar dones o homes, etc. Té un gran nombre d'opcions i també et pots posar el temps. Està molt guai. I després donar gràcies al canal de Ergo Josh, que és bàsicament un canal anglès, on he tret aquest exercici. Realment a internet, si busqueu gesture drawing, us sortiran centenars de vídeos, però li he tocat aquest. He vist aquest. I com a mínim mencionar-lo. I això. Deixaré links al seu vídeo per aquí baix, o per aquí dalt, o per aquí... No sé. Si aconsegueixo per aquí dalt, doncs per aquí dalt, si no, a la descripció. Abans d'acabar, mencionar dues coses. La primera és el tema del suport. Si dibuixeu en paper, intenteu que el paper sigui bo. Si fa no fa un canson com aquest o una llibreta d'aquestes. Van molt bé, estan fets per dibuixar i van molt bé per practicar. O sigui, si això us recomanaria pillar aquestes llibretes grans perquè tenen molts folis i estan bé. No sé si és molt car, la veritat, no me'n recordo quan valia. Em sembla que això valia uns 2 euros, això potser em val 5? No ho sé, no me'n recordo. Però va bé invertir sobretot en paper, no pas en llapis de colors i etc. Perquè el llapis pots agafar un llapis estàndard de tota la vida i dibuixar perfectament. Però el suport és bastant més important de paper que no pas que l'altra cosa. I després no agafeu i foteu la mà sobre el dibuixat, foteu un paperet per no emportar-vos tot el grafit. Hòstia, sisplau. I si esteu dibuixant sobre digital, vosaltres mateixos ja sabeu que teniu. Si de programes d'inglès hi ha Procreate, hi ha Photoshop, hi ha Sai, hi ha el que sigui. L'únic que si esteu començant a dibuixar, us recomano Medivan, que és un de gratis, és un programa de dibuix gratis, i ja està. I si no voleu aquest, si us agafa i dieu, ja vull aquest, doncs us toca buscar el One Piece. És el que hi ha. I fins aquí aquest vídeo, suposo que el penjaré tan ràpid com pugui. I el següent que faré serà en caps, practicar els caps. Que de fet ja he fet una pràctica, perquè tots els dibuixos que veureu els he fet la setmana passada i no sé quan ho veureu, potser ho veieu d'aquí una setmana, perquè això l'estic gravant, l'estic gravant a dia 12. A veure quan ho penso, no ho sé. No sé si ni ho penjaré això, vés a saber. I bueno, si voleu anar veient els dibuixos que vaig fent, em podeu seguir a les xarxes socials, Instagram sobretot, que és Causina1997,
A Twitter, calzin_97, TikTok, que és calzinart. I bueno, tots els links us els deixo a baix. Si us agrada, ja sabeu, el típic, subscriviu-vos, like, compartiu, comenteu, etc. Vinga, ens veiem.